havia decretat la compareixença del 505 de la llei d'enjudiciament criminal, el Ministeri Fiscal no ha demanat la mesura de presó ni amb fiança ni sense fiança. Ha demanat les mateixes mesures que la resta, que és compareixença setmanal, i ara el jutge decidirà, però en qualsevol cas el que sí que està clar és que és un auto de llibertat. Quins delictes en total? Els delictes són els que estan allà, que figuren, o sigui, tràfic d'influències, delictes molts, indicis gairebé cap. Referent a la relació del senyor Márquez amb la senyora Gomis, que surt en l'auto que han fet públic a partir de la declaració del senyor Márquez, de que la senyora Gomis va pressionar perquè... No és cert. La declaració dels altres imputats serà el mateix valor que pot tenir la de qualsevol altre imputat, i no és cert, la senyora Gomis no va pressionar tan bé. Absolutament aquí. Com es demostra? Vostè diu a favor de l'empresa Triber? Sí. Senyor Márquez. L'empresa Triber, la senyora Gomis arriba al càrrec de consellera delegada al juny del 2011, i en el 2012-2013 Triber no factura absolutament res a l'hospital. Com s'ha justificat? Parla de que és a partir d'una reunió del 2013. Ella no ha pressionat a ningú.